Resta l'equip de l'Ajuntament. Déu-n'hi-do, eh? Sí, un grau amb 400 i després un somàster. A favor dels... Carrencials. L'ESCAC és un centre importantíssim de formació de la gent del cinema. Estem vivint un moment relativament dolç del cinema català i espanyol, que entre d'altres coses es deu a la puixança d'institucions com l'ESCAC. I per tant, en el sentit de donar suport a la indústria del cinema i a la formació de cada cop més cineastes millor preparats, particularment dones, que ens estan donant lliçons de com s'ha de treballar i ens estan obtenint reconeixement fins i tot a nivell internacional, aquest és el sentit de la visita.